Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions o reaccions, així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Un grup de voluntaris de l'ONG Mans Mercedàries podran viatjar a Kènia després de no poder fer-ho el 2020 per la pandèmia global. De fet, som dos grups que marxarem el dia 2 de juliol, uns d'hora del matí i nosaltres unes hores més tard. Nosaltres que anirem a Kènia i després l'altre grup a Moçambic. Un dels projectes és veure la segona fase d'un centre infantil. La construcció de l'escola Lutgarda d'On Catarrongay. Aquesta escola ara el que fem és ampliar-la, perquè entre el 2015 i el 2016 es va fer la part de baix, la planta baixa, que era l'educació infantil. Tontoset i Montse Torres, membres de l'ONG, no aniran amb les mans buides. I portem 20 portàtils i 2 tablets per muntar una aula d'informàtica que les nostres mercedàries volien allà. Aquest equipatge porta una ajuda educativa. A l'Escola de la Mercè d'allà volem que els alumnes també tinguin la possibilitat de les noves tecnologies. A més, tenim presents els més infants. Les bosses van plenes d'això, de peluixos, que també ens ho havien demanar les nostres mercedàries, d'ulleres, perquè allà no poden anar als oftalmòlegs perquè no hi ha ni metges ni res. Per altra banda, la Fundació Hospital Sant Joan de Déu de Martorell ha volgut participar de manera totalment altruista. Ens ha donat moltíssims medicaments, les famoses hidroxicloroquines per la malària, que allà hi ha molta malària, i després medicaments per a la sida. O sigui que portem uns equipatges a part de roba, material escolar, calçat. Tot el material viatjarà en tot moment amb els voluntaris, ja que gràcies a l'agència de viatges podran portar 40 quilograms cadascú. Perquè altres anys que havíem intentat a través de vaixells o això, després hi havia molts problemes allà per treure el material. En un primer grup hi aniran 6 voluntaris a Kènia. Un segon grup, format per 3 voluntaris i 2 estudiants d'infermeria, viatjaran a Moçambic.